A Palamós porten molts anys introduint iniciatives per fer de la pesca una activitat més sostenible i menys agressiva amb el medi marí. Per això, el nou repte de la família Masó del Rió és trobar unes portes pelàgiques entre les embarcacions amarrades al moll. A veure, a veure... Perfecte! Aquestes són fantàstiques! Repte superadíssim!